Actualment, les dones tenen més probabilitats que els homes de morir per infart. Les causes són múltiples. Una, l'edat, que són més grans, però també una demora en arribar a l'hospital. Doncs per diverses raons. La primera és que moltes vegades s'ha consultat ja un professional sanitari per hi ha molèsties de dolor toràcic, de dolor al pit, i aquestes molèsties s'han interpretat com d'ansietat o per artrosis. Llavors la dona, quan té el mateix dolor, doncs interpreta que és degut a això, no li fa cas i triga més. L'altra és per el perfil que té la dona, acostuma a ser la cuidadora de la família i moltes vegades es posa en segon terme fer les seves tasques que té aquell dia, domèstiques o familiars, i espera una mica més en arribar-hi.